President de la Generalitat, president de les Corts, companys i companyes de Consell, alcalde de València, autoritats, bon dia, moltíssimes gràcies. Vull començar agraint al Fòrum Europa, Tribuna Mediterrània, l'oportunitat que em dona de nou per poder exposar davant de vostès unes poques idees i reflexions que no sol ser fàcil compartir en la voràgine de l'activitat diària. Sempre és d'agrair trobar llocs de reflexió conjunta i de debat serè, i més quan són precedits de les precioses paraules que acabem de sentir. Fer-ho, a més, en esta plaça de Rodrigo Botet no deixa de ser simbòlic, perquè jo avui voldria parlar-los de visibilitats i d'invisibilitats. I dic que és simbòlic, per tant, perquè València té un deure de gratitud amb molta gent, molta gent il·lustre com qui dona nom a la plaça on estem. Rodrigo Botet va regalar a la ciutat de València, a finals del segle XIX, una immensa col·lecció de fòssils, entre ells l'esquelet d'un megateri enorme, que van ser el nucli fundacional del que, poc de temps després, seria el Museu Paleontològic fundat per Eduard Boscà, un apassionat de les idees de Darwin, que ja havia sigut director del Jardí Botànic. Els dos van ser valencians d'idees molt avançades, per al seu temps, òbviament, però molt desconeguts actualment. Només es conserven els seus noms en espais públics i la visibilitat de la seva obra, però ells són quasi invisibles. Precisament perquè hi ha moltes classes d'invisibilitat, vull agrair particularment a Maria Emília Adán l'amable presentació que m'ha fet. I no és un agraïment de tràmit, sinó que és també el reconeixement per ser un espill on moltes dones es miren quan parlem d'igualtat. Maria Emília Adán, valenciana de Segorbe, és la primera dona que ostenta la presidència del Col·legi de Registradors de la Propietat i Mercantils d'Espanya. Atenció al nom, registradors. I atenció també a les coses subtils que comença ella a canviar, començant pel seu propi correu electrònic. Ara ja no és decano@registradores.org, sinó decana@registradores.org. Un xicotet canvi, quasi imperceptible, però de gran càrrega simbòlica. Perquè es facin una idea del que significa la presència d'una dona en la presidència d'aquest prestigiós col·legi professional, paren atenció a les següents xifres i miren al seu voltant en aquesta mateixa sala. Només 4 de les 22 persones que exerceixen la direcció o la delegació de mitjans de comunicació valencians són dones, el 17%. Mentre que el 54% de periodistes, en canvi, són dones. De les 50 universitats públiques, només 3 tenen una dona com a rectora. Però és que el 79% de les càtedres estan ocupades per homes. Aprofite, per cert, per a felicitar a Eva Maria Giner, flamant nova rectora de la VIU, la Universitat Internacional de València. En els col·legis professionals es donen situacions semblants. De 53 col·legis oficials de professionals de medicina, només en 6 hi ha una dona de presidenta, una d'elles, Mercedes Hurtado, del Col·legi Oficial de Metges de València. Dels 41 d'odontologia, una presidenta. Dels 49 de farmàcia, 14 presidentes són dones. Només 12 dels 83 col·legis de professionals de l'advocacia d'Espanya compten amb una presidenta dona, cap d'ells a la Comunitat Valenciana. Només una de les 19 membres del Consell General de Notariat és dona. Fins i tot una professió tan feminitzada com la d'infermeria, dels 46 col·legis professionals no arriben a la meitat, 20, els que tenen una dona com a presidenta. O els col·legis de graduats socials, un grau molt feminitzat també, però només 13 dels 43 col·legis professionals exerceix la presidència una dona. En aquest cas, 2 dels 3 col·legis valencians estan presidits per una dona. Només una de les 11 Real Acadèmies té una dona com a presidenta, la comtessa de Gisbert, en la Real Acadèmia d'Història. En la més coneguda, la de la llengua, de 42 cadires, només 6 s'assenten dones. Les altres 36 les ocupen posaderes masculines. Això explica que 9 dels 10 integrants de la Junta Directiva de l'Institut d'Espanya, organisme que agrupa totes les reials acadèmies de l'Estat, siguen homes, el 90%. Per això, Emília, no només torna a agrair-te la teua presentació, sinó que desitge molta sort. Sort perquè eres una de les dones que obrin nous camins, per on transitaran
unes altres que vindran darrere, igual que avui explicaves que jo també transite camins que altres obriren abans, igual que les meues companyes. Els acaba de posar uns quants exemples d'invisibilitats, dels molts a què estem acostumades les dones, perquè encara avui passa, com va dir ja Betty Friedman en 1969, per cert, l'any en què jo vaig néixer, que les dones són massa visibles com a objectes, però invisibles com a persones. Per això avui parlaré d'invisibilitats i invisibilitats personals i col·lectives. Sempre he pensat que la primera tasca d'un govern és garantir el compliment dels drets de les persones, eixamplar aquests drets i assegurar que les persones i col·lectius més vulnerables no caiguen del sistema, no es tornen invisibles. Si una cosa ens ha demostrat la crisi, que encara perdura, i sobretot per la perversa gestió que alguns governs han fet d'ella, és la fragilitat de drets adquirits que pensàvem invulnerables, la rapidesa amb què s'evaporen i la reversibilitat d'allò que pensàvem irreversible. En circumstàncies com aquestes és on l'Estat s'erigeix com el protector de les capes més vulnerables de la societat, com la garantia per a que ningú no queda ni ha de quedar abandonat. El paper de l'Estat, dels poders, de les administracions públiques, és la salvaguarda de les persones invisibles, de les marginades, de les que estan en risc d'exclusió o ja han sigut excloses. Així és on la política ha de desplegar la cara més noble de la seva activitat. En 1980, Margaret Thatcher, que encara avui és referent per alguna gent, va anunciar que l'Estat desposseix la societat de la seva riquesa i també li lleva la capacitat d'iniciativa, l'energia, l'esperit de progrés i innovació i voluntat de conservar el millor del país. Que terribles són en aquestes paraules quan l'Estat és l'últim recurs de les persones empobrides, la línia de defensa democràtica dels fràgils, la garantia dels drets dels desposseïts. Esta multicrisi, la gestió de la qual patim des de fa 10 anys, ens deixa múltiples lliçons, però una d'elles és la de la necessitat d'un estat social potent, fort, que actue com a barrera de protecció de qui més ho necessita, de qui pot quedar fora del sistema, de la gent invisible, com les dones, les persones en risc, o situació d'empobriment o d'exclusió, dels col·lectius minoritaris o invisibilitzats, dels xiquets i les xiquetes que, per no tindre, no tenen ni veu pròpia, perquè altres se n'apropien i parlen en el seu nom. Deia Rafael Sirves que els pobres no tenen lloc en les històries dels rics. Però per a este Consell sí que en tenen lloc. A ells i a elles este Consell ha dedicat i dedica, i continuarà dedicant, els seus esforços. Uns esforços que tenen com a objectiu bàsic la cohesió social, la igualtat real, la sostenibilitat econòmica i ambiental i la plena inclusió, amb la convicció de que són elements troncals d'una societat més justa, més equitativa i amb major riquesa econòmica, ètica i social. Al contrari del que deia la senyora Thatcher. Perquè reduir l'excés de desigualtat no és solament correcte des d'un punt de vista moral o polític, sinó també és bona gestió econòmica, perquè contribueix al creixement i a la creació i distribució de la riquesa. Per anar avançant cap a aquest nou model social, estem duent a terme un corpus legislatiu que pretén configurar un verdader codi social valencià que fixa els principals drets socials de tercera generació de les valencianes i els valencians del segle XXI. En aquest sentit, les Corts ja han aprovat tres lleis fonamentals. La llei de reconeixement del dret a la identitat i expressió de gènere, més coneguda com a llei trans, que reconeix el dret a l'autodeterminació de gènere de totes les persones. La llei de polítiques integrals de joventut, que amplia el dret a decidir de les persones joves i es reconeix l'oci com un dret, l'oci educatiu com un dret. I la llei de renda valenciana d'inclusió, que s'articula com el principal instrument contra l'exclusió social, simplifica els processos, dignifica les prestacions i amplia l'univers de persones beneficiàries. Vull destacar i agrair a més que les tres lleis van comptar amb un amplíssim consens en les Corts. En la primera d'elles, 4 dels 5 grups parlamentaris van votar a favor i les altres 2 no han tingut cap vot en contra. A aquestes tres iniciatives legislatives aportarem de manera imminent una nova llei de serveis socials inclusius que modificarà tot el sistema de serveis socials que data de l'any 1997 i l'homologarà a les més modernes i en molts aspectes les superarà. Una nova llei de reconeixement dels drets LGTBI
i una nova llei d'infància i adolescència en l'elaboració de la qual han participat de manera activa els xiquets i xiquetes amb veu pròpia. En 2 anys i mig, l'activitat legislativa per a la protecció i desenvolupament de serveis i drets socials ha duplicat els 4 anys de la legislatura anterior. S'estan assentant les bases d'un canvi de model social profund i s'avança decididament en un sistema públic de protecció social i de garantia de drets, de major llibertat i igualtat, en definitiva. En resum, un codi social valencià que amplia drets, que incrementa el benestar de les persones, que genera cohesió social i activitat econòmica i que augmenta la felicitat de totes les persones, una per una, adaptant-se a elles i no viceversa. Perquè, com encertadament ens recorda l'inici d'Anna Karenina, totes les famílies felices són iguals, però les infelices, cadascuna, ho és a la seva manera. Impulsem este nou model social perquè tenim un compromís amb el poble valencià, un compromís amb el seu futur i amb l'orgull de sentir-se membres d'una terra digna, honrada, treballadora i feliç. Fa temps que tinc l'amarga sensació que vivim una època on les banderes serveixen per amagar o retallar drets i la pàtria emmascara a les persones, on la testosterona substitueix el diàleg i els patriotismes èpics substitueixen les identitats cíviques. Front a això, apostem per un patriotisme de la gent i no dels símbols, per una màtria, si me permeten, més que una pàtria, per una identitat basada en l'orgull de pertànyer a una societat inclusiva i no per la identificació per oposició o per asèpsia administrativa o per èpica històrica. Una societat que té en compte els drets de totes i tots i que no deixa ningú abandonat. Front a aquesta realitat que oculta unes altres, m'agradaria parlar-los de 3 invisibilitats a les quals hem de posar pell en este patriotisme de la gent que estem construint. La primera d'elles, que ja he apuntat, té relació amb les polítiques socials, que tot i que afecten al conjunt de la societat, encara són percebudes com a recursos destinats a les parts més fràgils de la nostra societat. Està bé que així siga, perquè efectivament són polítiques que recuperen persones, que impacten sobre qui més necessitat de protecció social té, però els drets socials ens protegeixen a totes i a tots. Igual que el dret a la sanitat universal és, com el seu propi nom indica, universal, o el dret a l'educació és inalienable. La desigualtat i l'exclusió social són el resultat d'estructures socials, econòmiques, polítiques i culturals que acaben per expulsar persones i fer-les invisibles. En l'actual sistema econòmic, totes aquelles persones que no resulten útils en termes de productivitat, acumulació i expansió de capital passen a ser considerades excedents humans o població supèrflua, en termes de Zygmunt Bauman. Per això les persones deixen de ser l'objectiu final de les polítiques econòmiques i socials i es converteixen en peces precàries, en peces substituïbles. Paren especial atenció al fet que moltíssimes dones al llarg de la història, però també en l'actualitat, desenvolupen una activitat econòmica que no entraria en la qualificació de productivitat. En aquest sentit, i com assenyala l'economia feminista, cal fer una crítica en perspectiva de gènere de la teoria i el sistema econòmic ortodox actual, fonamentat en l'homo economicus i el neoliberalisme feroce, visibilitzant les desigualtats de gènere, focalitzant el canvi d'un model productiu en un reproductiu, que situa les persones i les tasques de sosteniment de la vida en el centre. No s'alarmen. No faré ara una esmena a la totalitat del sistema econòmic en què vivim. Ui, no. Però sí que posaré de relleu que les societats europees occidentals van a inventar un mecanisme per atendre les ferides causades per aquest sistema. I era l'estat de benestar. Per això entendran que jo parli una miqueta, com diria l'escriptor, ho hauria dit l'escriptor Umbral, de mi libro. Perquè durant molts anys els sistemes públics de protecció social han sigut els grans oblidats de l'estat de benestar. I en particular durant els moments de crisi han sigut triats per a ser sacrificats, els grans sacrificats. No deixa de ser una cruel paradoxa que els temps en què més necessitat hi ha de protecció social siga quan es qüestionen i es redueixen als mínims els serveis socials. I més encara quan ja està aquesta jibarització a motius falsament econòmics s'hi atribueix. Parle de motius falsament econòmics perquè està àmpliament demostrat que la inversió social
crea ocupació i activa l'economia. Molt proper de nosaltres, a l'altra banda de la península, tenim un exemple de recuperació econòmica, de restabliment de drets i de regeneració d'ocupació aplicant unes polítiques molt diferents a les ortodoxes, fins al punt que en àmbits polítics i econòmics molt diferents es parla del miracle portuguès. Però a l'altre costat de la part de la península que dona la Mediterrània també estem fent un xicotet miracle. I també les polítiques socials i les polítiques econòmiques que hem posat en marxa estan donant resultats molt per damunt de la mitjana estatal. Probablement, si no fórem la Comunitat Valenciana, estaríem parlant del miracle valencià. Desgraciadament, no ha sigut esta la norma. L'ortodoxia econòmica s'aplica amb rigor en la majoria dels casos i la conseqüència d'este fet, a més del dolor humà difícilment quantificable, és també una gran desafecció ciutadana en termes democràtics i la pèrdua de cohesió social, perquè no és comprensible que els ciutadans i ciutadanes no troben l'adequada protecció en qui l'ha de prestar. Al final ens trobem amb persones excloses, invisibles i abandonades. I per això este Consell ha fet de la recuperació i normativització dels drets socials una bandera de justícia. I no només de justícia individual, que ja de per si seria un motiu de sobra, sinó perquè tenim el convenciment que pot servir d'element identitari de les valencianes i valencians. Un sistema potent que garantisca el compliment de drets socials pot ser un tret definitori del poble valencià, perquè pot contribuir a crear una identitat basada en un patriotisme de la gent. Una identitat de poble que valore com a propis estos drets i que cohesione la nostra societat al voltant d'un sistema de benestar i protecció del qual les valencianes i els valencians puguem sentir-nos orgullosos i orgulloses. El model social valencià com a element identitari i diferenciador. Ja em coneixen, jo sóc de les que pren partit. No només per la meva tradició familiar i política, per la sang aragonesa, que bé has fet referència, sinó perquè el mateix Dant va reservar la regió més calenta de l'infern a qui es manté neutral en temps de crisi moral a la Divina Comèdia. Per això tinc la convicció profunda que els poders públics tenim la responsabilitat de respondre a les necessitats de la gent, d'avançar-nos fins i tot a aquestes necessitats abans que les persones s'invisibilitzen. En aquest sentit, hem de fer front a un imaginari que s'intenta obrir camí, segons el qual els drets de les persones depenen del poder adquisitiu que tinguen, un nou dogma que matxaconament es repeteix. Es tracta d'un missatge potent que alimenta la idea que es poden exercir aquells drets que es poden pagar, amb la qual de cosa deixen de ser drets, òbviament. D'esta manera, l'estat de benestar es redueix, es defumina, en base a este pensament que transforma els drets, en el millor dels casos, en mercaderies i en el pitjor, en privilegis. La primera víctima d'aquest pensament induït són els drets socials, els més necessaris per a la cohesió, per a la igualtat i per a la llibertat. Este és el motiu pel qual crearem, a través de la nova llei de serveis socials incluïts, crearem un marc que reconeixerà el dret universal als serveis socials com a propis i inalienables de totes les persones, que transformarà la concepció assistencialista pròpia de visions caritatives de les antigues polítiques socials en una concepció moderna de drets subjectius i abast universal que l'administració ha de garantir i procurar en qualsevol circumstància. Ens encaminem cap a una societat de persones que cuiden a persones, una societat que reporta felicitat a la seva gent, que és més activa, que genera riquesa i ocupació estable, ben remunerada i no deslocalitzable. Una societat més productiva, amb economies sostenibles i eficaces. Una societat més solidària i amb menor desigualtats que augmenta el benestar de les valencianes i valencians. Perquè es facin una idea de l'impacte que suposa el nou model social que impulsem amb una forta aposta per la municipalització, s'ha passat de 327 persones treballant en els equips socials de base en 2015 a 1.399 en 2017, és a dir, 1.046 noves contractacions, un 300% més. Però en 2018 la previsió és de 1.573 treballadores i treballadors vinculats al nou model, un 346% més que quan vam iniciar la legislatura. I parlem de llocs de treball directe, als quals cal afegir els llocs de treball indirectes i induïts vinculats, per exemple, al sistema de dependència, als quals, per exemple, hem d'afegir els derivats de l'aplicació de la nova renda valenciana d'inclusió a partir del mes d'abril pròxim, que també generarà un retorn econòmic a les arques públiques d'1,12 euros per cada euro invertit
i 1,4 euros de retorn directe a l'activitat econòmica, segons un estudi de la Facultat d'Economia de la Universitat de València. La generació d'ocupació i el retorn econòmic són dos aspectes que se solen oblidar quan parlem de polítiques socials, sobretot aquells quan parlen de despesa social. A mi m'agrada parlar d'inversió. En canvi, malgrat que s'invisibilitza, molts empresaris veuen un interessant camp d'inversió en l'àmbit social. I parlant d'empresaris i empresàries, si em permeten, me'n desviaré un segon del fil argumental del discurs per dedicar un record de gratitud i un record de carinyo a Paco Pons, que va morir el passat dissabte, i a la seva família i amics. Paco Pons, com ja s'ha dit molt estos dies, va ser un empresari honrat, dels que enorgullissen la societat on viuen i a la qual retornen allò que la societat els dona. Va ser un precursor quan encara no tenia eixe nom del que ara anomenaríem economia social, arrelada al territori, d'escala i socialment responsable, un gran exemple de compromís cívic amb el seu poble i una gran pèrdua per a tots nosaltres. Com ja he apuntat abans, i torne al fil discursiu, invertir en polítiques socials no solament genera ocupació, provoca retorn econòmic, activa el consum i incentiva la innovació i la investigació aplicada, sinó que també és una inversió intangible en felicitat. Este és el model social per al qual apostem, que ja estem construint, de fet, i que no és nou. Ja Francesc Eiximenis, en el segle XV, explicava que cada comunitat ha de ser composta per diverses persones que s'ajuden una a l'altra segons llurs necessitats. La segona invisibilitat té molta relació amb la provocada per la desigualtat de gènere. No cal que m'estenga molt en l'evidència. Les dades que he donat al principi són evocadores d'una realitat que no ens agrada, però que a poc va canviant. I no ens agrada perquè ens empobreix. És una evidència que la igualtat legal no es correspon encara amb la igualtat real i que les dones patim tots els dies sostres de cristall que ens impedeixen el ple desenvolupament de les nostres potencialitats. Encara avui hem de demostrar el doble per aconseguir el mateix que un home i això és la conseqüència d'un sistema social que ha segregat en dos meitats la població, considerant i valorant una part menys que l'altra. Si considerem les teories de l'antropòloga Françoise Héritier, hem de situar l'origen d'aquest valor diferencial entre sexes en el fet social que jerarquitza entre generacions i entre gèneres i atorga a uns poder sobre els altres. A més, en les seues investigacions va concloure que aquesta desigualtat es basa en un concepte erroni que situa la capacitat reproductiva, és a dir, l'embràs, l'alletament i la criança, com a debilitat, però que alhora la reconeix com a necessària per a la supervivència. I, per tant, també som susceptibles de ser dominades per tal de controlar aquest poder. Malgrat l'evidència de la contradicció exposada, és a dir, que les dones, la meitat de la població, som les que tenim el poder i la capacitat de sostindre la vida, però, en canvi, som considerades com a dèbils i se'ns pot sotmetre a la voluntat de l'altra meitat, malgrat aquesta inconsistència, aquest sistema de divisió social sembla perpetuar-se al llarg de la història, transformant-se i adaptant-se al temps, però sobrevivint. La divisió sexual de la societat en dos parts, en dos rols, diferenciat, es dona cada dia, en cada naixement, fins i tot abans, quan l'ecografia ja mostra els òrgans genitals externs. I aquest fet biològic condicionarà la resta de les nostres vides, relacionant abans de nàixer sexe i gènere. Tindrem uns colors assignats i les primeres paraules que escoltarem seran si som guapes o si som forts. Quan fem les primeres passes al caure d'un lloc al qual volíem trepar i plorem, ens diran «ja t'havia dit que això és perillós» o «no plores que això no és res». Ens aniran condicionant el futur i subtilment inconscient ens ubicaran en la valentia o en el temor, sols pel fet de l'òrgan reproductor que a priori tenim. Segons un recent estudi de tres universitats nord-americanes, les xiquetes, a partir dels 6 anys, tenen la percepció que les dones són menys brillants que els homes. L'estudi afirma que els estereotips fan associar la capacitat intel·lectual d'alt nivell als homes i desincentiven la recerca de moltes carreres prestigioses per part de les dones. Als 6 anys, impressiona, veritat? Així que les desigualtats no sols estan presents a la nostra societat, sinó que les estem perpetuant, marcant els xiquets i les xiquetes dintre d'esferes repressores que els condicionen i els limiten als dos,
a la xiqueta i al xiquet, a tots. Perquè si la brillantor, la força, la valentia són els elements claus d'un xiquet, pensem com se sentirà este xiquet si fracassa. Quan vulga mostrar les seues debilitats, temors, sentiments, afectes, quan vulga plorar, és com si criaren certs incomplets, com si els taparem un dels dos ulls al nàixer. Vivim, per tant, en una societat que invisibilitza la meitat de la seva població, però que alhora, de manera inconscient, subtil però sistemàtica, perpetua aquesta situació a través dels xiquets i les xiquetes, que són uns altres grans invisibles, perquè en el seu cas no solament no són vistos, sinó que tampoc són escoltats, perquè s'expressen a través d'altres, o més bé uns altres, les persones adultes, parlem en el seu nom. Per això era tan important comptar en el govern amb una Direcció General d'Infància i Adolescència, desvinculada de qualsevol altra competència, tal com recomanaven organismes de prestigi mundial com UNICEF o Save the Children. Una eina imprescindible per a començar a treballar per a un dels col·lectius més invisibles, més ignorats i amb més necessitats de reivindicar-los com a persones i com a subjectes de dret. I també, com no, per treballar per la igualtat des d'etapes primerenques. La promoció dels drets de la infància és, per tant, un dels objectius d'este govern que farà avançar el conjunt de la societat valenciana i per això el Consell aprovarà pròximament la Llei Valenciana d'Infància i Adolescència, on s'impulsa la participació ciutadana dels xiquets, xiquetes i adolescents i se reconeix el dret a ser escoltades i escoltats a la informació, a la cultura, a l'oci educatiu, entre altres. Però fonamentalment s'incidirà en la promoció de la igualtat, l'equitat i la corresponsabilitat. És imprescindible incidir en aquest àmbit primerenc perquè les desigualtats no són un fet natural, sinó construccions socials. Per això és tan important treballar des de la base per construir relacions igualitàries i desmuntar estereotips. I aquestes actuacions han de dur-se a terme en els àmbits on comença la socialització, en l'àmbit educatiu. L'única manera de canviar la societat és treballar des dels arrels, amb les xiquetes, els xiquets, però també amb les seues famílies, amb una bona formació del professorat. Per això s'ha creat la persona coordinadora d'igualtat i convivència en els centres educatius i també s'ha constituït la mesa per l'educació i per la erradicació de les actituds masclistes de la mà de les entitats feministes, associacions de dones, professionals i àmbit educatiu per a dissenyar un pla de coeducació i prevenció d'actituds masclistes en l'àmbit educatiu. Esta mesa està fent una revisió en perspectiva de gènere del currículum escolar i material educatiu perquè els xiquets i sobretot les xiquetes necessiten referents femenins per tal de poder desenvolupar-se sense limitacions, sense falses creences sobre la seva vàlua que, com he comentat abans, les limita des d'edat molt primerenques. Igual que hem començat quan parlàvem de la lluita contra la situació de pobresa i exclusió, també la lluita per la igualtat respon no només a imperatius de caràcter ètic, fins i tot des d'un punt de vista econòmic ortodox, com el que representa, per exemple, Christine Lagarde, es reconeix que per assolir una major prosperitat compartida cal aprofitar el poder econòmic de les dones. La tercera invisibilitat a la que volia fer referència té relació amb nosaltres, amb totes i tots vostès, amb les valencianes i els valencians, de manera col·lectiva. Millor dit, amb la invisibilitat amb què se'ns tracta, ho deia abans, probablement, si no fórem la Comunitat Valenciana, se parlaria del milagre valencià. No m'estendré ara ni així en l'injust i inconstitucional finançament que patim, per ser una cosa sabuda i que suscita el consens de tot el món, excepte de qui l'ha de resoldre. Però els recorde que les conseqüències d'aquesta situació no són abstractes, sinó que impacten sobre les persones que són beneficiàries dels serveis públics que es veuen afectats per aquesta situació. I sí, dic que és inconstitucional perquè a les coses se'ls ha de dir pel seu nom. L'actual estat de coses infringeix l'article 156 de la Constitució. Igual alguns se sorprenen de saber que hi ha vida més enllà de l'article 155, que s'estableix que les comunitats autònomes gaudiran d'autonomia financera per al desenvolupament de les seues competències. I és ben clar. Aquest article sembla invisible, de la mateixa manera que moltes voltes és invisible el magnífic article primer de la mateixa Constitució, que defineix Espanya com un estat social i democràtic de dret. I vull remarcar la primera paraula, social, perquè en dret, no com en les matemàtiques, però sí en dret, i això ho deu saber molta gent, presenta a la sala l'ordre dels factors sí que altera el producte. Importa l'ordre, importa molt. I no és casual que l'adjectiu social siga el primer que apareix en el text constitucional.
Però, a més, aquesta consideració de l'Estat com a social està vinculada per la via dels fets a les comunitats autònomes. Per això, un debilitament de l'Estat de les autonomies, o no dotar-les suficientment, com és el nostre cas, dels recursos suficients, suposa en la pràctica reduir la intervenció en polítiques educatives, sanitàries o socials. I, per tant, el que resulta preocupant, sembla que aquest és l'objectiu al qual el pensament conservador o neoliberal vol arribar aprofitant la crisi, reduir aquest estat de benestar. Si a aquest objectiu polític de debilitament dels serveis públics i de recentralització política li afegim, en el nostre cas, l'infrafinançament i la manca d'inversions, el resultat és un còctel que explota en el conjunt de les valencianes i els valencians, de totes i tots vostès, eliminant-nos oportunitats, amputant-nos drets i convertint-nos en ciutadanes i ciutadanes de segona. Però, a més, l'ona expansiva ferirà més a qui més exposat està. Arribat a aquest punt, crec que hi ha consens polític i també acadèmic en constatar que l'actual Constitució, la millor possible, fa 40 anys, presenta símptomes inequívocs de desgotament i de no donar respostes a les noves realitats. La Constitució de 1978 va permetre abandonar la dictadura franquista i inaugurar un règim de llibertats, un estat social i un model territorial que reconeixia la singularitat de les diverses nacionalitats i regions d'Espanya. Però la societat de 2018 no és la de 1978. Defensar la Constitució és criticar-la i és actualitzar-la. I per això calen propostes polítiques valentes per a una reforma constitucional en defensa dels interessos del poble valencià tantes voltes invisibilitzats. La reforma constitucional ha passat de ser un tabú a situar-se en un dels centres de l'agenda política i ha d'articular un estat que consolide un contracte social que garantisca un estat avançat de benestar com a element de cohesió i desenvolupament social i econòmic imprescindible per al progrés del país i de la ciutadania. En particular, aquesta reforma s'hauria d'incorporar un compromís global amb els valors que caracteritzen les democràcies avançades i que senten les bases per a un futur de desenvolupament per a les generacions que vindran, en particular la lluita contra el canvi climàtic i per una transició ecològica de l'economia i un compromís ferm amb l'avanç de la Unió Europea en un sentit social i solidari. És imprescindible, a més, un compromís profund amb la cooperació internacional i la justícia universal, un desenvolupament intens dels drets de les persones i de nous drets socials i ambientals que ara no tenen reconeixement constitucional, parant especial atenció a la lluita contra la violència de gènere. Entre aquests nous drets s'ha d'incorporar també la promoció i democratització en la difusió del coneixement científic i l'aposta per la universalitat de l'accés a les tecnologies de la informació i la comunicació. Un disseny d'un nou model democràtic de l'Estat i dels seus mecanismes de funcionament que conduïsquen cap a un sistema de govern, representació i administració autènticament avançats. I en aquest sentit apostem fortament per un govern obert, amb estímuls per la transparència i el bon govern. Una articulació d'un Estat federal que no solament reconega la pluralitat i complexitat territorial, sinó que dissenya un sistema lleial, representatiu i eficient de la corresponsabilitat política entre els diferents nivells del govern. Per això cal, en particular, un establiment constitucional del sistema de finançament dels diferents nivells de l'Estat, que garantisca realment l'autogovern i l'exercici polític de les competències de cada àmbit. La realitat que vivim demostra que cal buscar un nou encaix constitucional de les diferències territorials i novetats socials. Des del meu punt de vista, la necessària reforma constitucional ha de fer-se amb el concurs de les comunitats autònomes que representen la diversitat territorial. En particular, la comunitat valenciana ha de formar part del debat perquè les valencianes i els valencians deixem de ser invisibles en el disseny del nou marc que, més tard o més prompte, es configurarà sense cap dubte. Ha arribat el moment de ser part activa en els nous temps que s'aproximen. En paraules de Vicent Andrés Estellés, ha arribat el moment del teu cant a València. I podem fer-ho, i amb això acabe, perquè podem presentar un full de serveis que ens avala. Queda molt per fer, sens dubte també. Sempre quedarà per fer, però també és cert que s'ha fet molt. Este Consell ha frenat en sec la corrupció, ha creat mecanismes per a impedir-la o dificultar-la en el futur i està revertint el dèficit de prestigi que la nostra comunitat tenia en Espanya i en Europa. S'ha començat a resoldre el gran embús de la dependència, a atendre col·lectius vulnerables i a racionalitzar i a augmentar recursos. Perquè es facin una idea de l'impacte que això suposa, s'ha passat de 41.662 persones ateses en el sistema de dependència en setembre de 2015
a 61.745 en aquest moment. S'han restablit drets cercenats anteriorment. Es resolen cada setmana ruïnes en diferit. Sense anar més lluny, la de Fira a València fa menys d'un mes. S'apliquen mesures contra l'empobriment i l'exclusió social. En aquest moment, per exemple, hi ha 51.274 persones destinatàries de la renda garantida de ciutadania, quan en 2013, un dels anys més durs de la crisi, aquesta ajuda només arribava a 31.886 persones. La confiança de les empreses en la nostra comunitat ha millorat notablement i l'aposta per una política industrial productiva és un fet. El sector industrial, per exemple, ha guanyat participació en l'economia de la Comunitat Valenciana, arribant a aquest 20% que teníem com a objectiu, alhora que guanya pes relatiu en la mitjana estatal, arribant a un 10,3%. D'altra banda, l'indicador de confiança empresarial ha crescut un 3,8% en l'últim any, un avanç superior al de la mitjana estatal i al d'altres comunitats autònomes com Catalunya, 1,6%, Madrid, 1,5%, Andalusia, 2%, o País Basc, 2,9%. Front a això, nosaltres estem en el 3,8%. El mateix es pot dir respecte del comerç exterior, que continua marcant màxims històrics, o el superàvit comercial, que continua sent molt elevat, situant-se en la quarta posició a nivell estatal. Estos i altres factors tenen com a conseqüència, per exemple, que el Producte Interior Brut de la Comunitat Valenciana en 2016 hagi sigut el 3,5%, dos dècimes per damunt de la mitjana estatal. Dialoguem, arribem a acords en les meses de diàleg social, amb els agents econòmics i socials, consensuem i tanquem conflictes heretats i enquistats, com dels horaris comercials, que recentment ha arribat a bon port. Estic acabant, gràcies. Tot això dibuixa un escenari de consolidació i estabilitat front a un model antic d'improvisacions i ocurrències. Planifiquem, avaluem i donem compte. Front a l'opacitat, nosaltres hem posat transparència. Diria que la normalitat, la tranquil·litat i l'estabilitat política s'han instal·lat en la nostra terra. I això venint d'on veníem. És molt més del que sembla. I queda molt per fer. Més del que es pot fer en una legislatura, des del luego. Particularment perquè este Consell no mira amb regat curt, sinó amb llums llargues. Treballem cada dia amb la cara ben alta i la mirada llarga. Però pense sincerament que ha arribat, en paraules d'Enric Juliana, el moment de València. Jo els convido a construir, entre totes i tots, este moment. Un moment inclusiu, igualitari, visible i, si m'ho permeten, que genere felicitat. El moment dels valencians i valencianes. Moltes gràcies.